Avui m'ha passat una cosa singular, i és que una niñata desagradable m'ha obert un privat sense avisar per la cara a insultar-me. Es va ficar pel Discord de Bec i així em va poder enviar un missatge. Em va dir que era un escalfapolles i es va ficar amb la meva identitat sexual, i tot perquè estava gelosa de que jo amb el seu ex parlés. És una pena perquè som amics i per tuits ens hem conegut. I d'una simple conversa ha tret tot de polleguera, o de veure'ns juntets en un canal perquè estàvem jugant una partida. La cosa és que li enviava captures de tots aquests moments. No crec que sigui res normal, més quan ja no estem junts. El fet que l'hagi manejat sense haver-me pogut respondre li ha encès a les venes el foc i m'ha vingut a fotre, sent que jo no en tinc la culpa, són els seus problemes per començar, i que m'insulti així per la cara no és plat de bon gust al meu caminar. Li vaig dir que estava malalta, que la seva salutípia no era normal, que si ell no volia estar amb ella estava clar que era per algunes respostes, i aquesta, per exemple, va ser exagerada. A més de stalkejar i tirar qualsevol cosa a la cara, li va molestar que jo sapigués alguna cosa. Simplement li vaig dir que va ser pel que havia vist. Segurament ella ja s'ha acostat que a ell em va passar al final alguna cosa. Li vaig dir que era una paneta que estigués deixant els seus pares en evidència, ja que mostra quina mena d'educació ha rebut el seu nucli, i que ficar-se a través d'un canal aliè a insultar-me quan jo li ho havia negat era senyal de no estar sencera. Li vaig dir que per això jo la podria denunciar. I ella em va dir que ho faria per injúries. Si us plau, quanta ximpleria en aquesta persona. Es comporta com un animal i a sobre pretén que la defensin. Vaig deixar al server una captura per mostrar el que em va dir així d'una. Vaig demanar que capessin l'opció de missatge perquè si no tindran amb tontejos. Ella es va acomiadar així molt digna, dient que s'havia esplayat. Quina paneta! On anirem a parar amb semblant gentussa? Els nens ja no tenen respecte, educació ni empatia. Jo només a veure embolicada en aquesta merda. Per què s'ha de durar una escena de gelosia tan grotesca? De tota manera, jo ja he avisat el noi, perquè sigui l'última vegada que em venen amb això, i perquè es prengui molt de debò el fet d'estar al costat d'aquest personatge, perquè li farà la vida impossible si aquesta gesta se li permet, perquè quan et deixes mangonejar sempre anirà a més.